El Taller Baix Camp va celebrar ahir al vespre el seu 40è aniversari, tot plegat en un acte en què s'ha presentat l'auca de l'entitat, elaborada per la il·lustradora Pilarín Vallès i l'historiador reusenc Jordi Rius, un treball que s'ha traduït en 12 vinyetes i rodolins que resumeixen les 4 dècades d'història de l'entitat. Durant l'acte també s'ha reconegut la feina dels professionals més veterans, d'empreses i de totes les persones que s'han implicat per millorar la qualitat de vida de les persones amb capacitats diverses. La celebració també ha comptat amb l'actuació del grup de teatre del Taller i la tradicional bufada d'espelmes. Era inimaginable pels pares que ho van organitzar en uns inicis arribar als nivells d'inclusió social, de creixement que ha tingut l'identitat, de la qualitat dels serveis que s'ofereixen i de tota la inclusió que han tingut les persones amb discapacitat en tots els àmbits de la societat, sigui el laboral, el social, en el tema de l'esport, amb el tema com avui que faran teatre. És la història de com uns nens que la gent no sabia gaire com treure'ls el millor que tenien a dintre i van haver unes persones amb un esperit una mica de fades o de màgics que van saber donar-los aquesta oportunitat de fer totes les coses que en aquest moment estan fent.